El Parc Agrari del Baix Llobregat ha engegat una sèrie de jornades amb la pretensió de donar a conèixer les plantes aromàtiques i culinàries com a possibles nous conreus a introduir, a més de les produccions tradicionals de la comarca del Baix Llobregat. El programa ha incidit sobretot en l'experiència de professionals que cultiven i comercialitzen aquest tipus de plantes. Mira, el que es tracta és de trobar eh, que el Parc Canari tingui viabilitat econòmica, tingui eh, vida i trobi en cada moment com adaptar-se als temps que estem. No? Per tant, el que fem avui és obrir una possibilitat de producte alternatiu un producte que si valorem que tenim al nostre territori el mercat central de la flor, que és el que comercialitza tot aquest tipus d'espècies, doncs li dona un valor afegit i li dona un valor eh, de proximitat que no tenen altres productes. La utilització de plantes aromàtiques i culinàries ha estat un fet tradicional en bona part de les llars. Si bé la modernitat semblava que les havia anat relegant a un fet del passat a favor d'aromes de síntesi. En els darrers anys s'ha tornat a introduir a les cases la utilització de plantes aromàtiques com a planta de decoració, però també com a planta que no pot faltar a la cuina per poder ser utilitzada en l'elaboració de diferents plats. Les possibilitats jo crec que són moltes perquè permet tenir diferents presentacions dintre el mercat. Des d'aquell que pot consumir una planta per utilitzar-la per gastronomia, a aquell que la pot utilitzar com una planta per decoració a casa, a aquell que la pot utilitzar en funció del seu tamany per jardineria urbana, posem per cas. Algunes d'aquestes plantes s'utilitzen també en jardineria, en especial en la xero jardineria o jardineria de baix consum d'aigua. Aquesta utilització ha generat una demanda important en el mercat i d'aquí es deriva la necessitat que la pagesia hi doni resposta i en produeixi.